En Quart de Poblet, l'Ajuntament ha volgut reconèixer amb distincions honorífiques a les 7 comissions del municipi, que ja competeixen pels premis de la Junta Central Fallera. En este cas, les rivalitats queden en casa, impera la germanor i tots reben el mateix reconeixement de la seva localitat. És un dia en el que l'Ajuntament vol rendir simbòlicament homenatge a totes les persones, fallers i falleres de Quart de Poblet, de les 7 falles, que durant tot l'any estan treballant per oferir-vos aquests dies de festa, d'alegria, de música, de monument. Estiguem junts i fem festa, i fem poble, que és Quart de Poblet. Lo más importante, que no haya ni ganadores ni perdedores, pero que cada uno tengamos nuestro puestecito ahí. La verdad es que está súper bien y que estemos todos juntos para poder disfrutar de estas fallas maravillosas. Quart es un municipio que se vuelca mucho con sus fiestas, i que acompanya bastant a los falleros. També en els premis de la Junta Central Fallera a les falles infantils s'ha vist recompensat l'esforç de les comissions de Quart de Poblet, amb premis al llibret, premis d'Ingeni i Gràcia i un cinquè premi en la secció sisena. Ara preparem-les l'any que ve, sempre, això és una constància. Molts diuen, teniu la setmana gran. No tenim la setmana gran, tenim l'any gran. Tengo a mi presidente, que es fallero, hermano mío, entonces para mí es una experiencia inolvidable. Muy importantes, desde la ofrenda de Valencia hasta el lunes 19, que será la ofrenda de Quart, con lo cual vamos a acabarlo, vamos, pletóricamente. No hi ha millor premi que poder gaudir de les festes en bona companyia.